Molt bon dia i benvinguts a aquest nou vídeo sobre intel·ligència artificial aquí amb en senyor Font. I és que tenim moltíssimes novetats. Aquest mes de desembre és molt intens i estan totes les companyies d'intel·ligència artificial traient productes, actualitzant, fent anuncis. Així doncs anem a començar per OpenAI. I és que OpenAI ha començat els 12 dies d'OpenAI. Com el nom indica, durant 12 dies OpenAI farà presentacions on actualitzaran alguns dels seus productes i en presentaran de nous. En el moment de gravar aquest vídeo han passat 7 dies, per tant encara ens queden unes quantes novetats per descobrir, però Déu-n'hi-do ja amb el que tenim. Fa uns mesos OpenAI va estrenar en versió beta un nou mode de ChatGPT que utilitza raonament. Si heu utilitzat ChatGPT, vosaltres quan escriviu alguna cosa al chat, automàticament al cap d'1 o 2 segons ens envia una resposta el més ràpid possible. Aquests nous models, que en comptes de ser ChatGPT 3, 4, li han posat una lletra al davant, és O1, pensa en la resposta abans de donar-te-la. És a dir, en comptes d'enviar un missatge i rebre instantàniament la resposta, passa per un procés de raonament abans de dir-nos qualsevol cosa. I com dèiem, això ho van presentar fa uns mesos en mode beta, amb O1 Preview, una versió una miqueta de proves limitada per veure com funcionava i acabar d'entrenar-la per la versió final que es va presentar, doncs, com dèiem, fa pocs dies. Hi ha 3 versions d'aquest model, O1 Mini, O1 i O1 Pro. O1 Pro és el model més avançat, que realment aquí qui necessiti doncs, de molta potència per resoldre problemes molt complexos de matemàtica, ciència, informàtics, doncs li serà molt útil, però per la resta de mortals, amb O1 o amb O1 Mini anirem més que suficient. Inclús amb ChatGPT 4o, que és el model normal, per dir-ho així, anirem més que sobrats. Per exemple, anem a ChatGPT, seleccionem el model O1, que és el que tenim aquí posat, i li demanarem que, si us plau, fes-me una llista dels municipis catalans que contenen IA en el seu nom. Li donem a Enter i, com veieu, no tinc una resposta automàtica. Ha sortit això que posa pensant, identificant els municipis i, segons va pensant, ens diu el procés que està fent per raonar la seva resposta. Al cap d'una estoneta ens donarà la resposta. Aquí veiem tots els passos que està seguint per obtenir la resposta a la pregunta que li hem fet. Com veieu, han passat 1 minut i 59 segons i aquí ChatGPT ens dona una primera resposta que, pel que veig, ha anat estrictament el que li hem demanat i ens dona els municipis amb IA que no contingui accent. És a dir, si algun municipi acaba amb IA, amb accent, no l'ha comptat. I podem veure Badia del Vallès, Tiana, Santa Maria, etc, Maials, Belianes, Rialb, etc. I ens acaba dient que això són alguns dels exemples destacats. Us haig de dir que aquesta prova l'he fet diverses vegades i segons com li demanis et dona directament el llistat complet. Així que aquí, aleshores, el que li hauríem de dir és que, sisplau, ens doni el llistat complet i no ens ensenyi només alguns exemples. Aquest és el model O1 i el model O1 Mini, que és per tasques no tan complexes, que perfectament podríem haver-li preguntat això mateix a O1 Mini, i després hi ha un model superior a aquest, que és O1 Pro. O1 Pro sí que, com dèiem, és per les tasques que més potència de computació necessiten. El que passa és que O1 Pro va acompanyat d'un nou tipus de subscripció a ChatGPT. Ara mateix tenim el ChatGPT gratuït, el ChatGPT Plus, que són 20 euros al mes, i ara tenim ChatGPT Pro, que són, atenció, 229 euros al mes. O1 Pro, aquest model superintel·ligent, només estarà disponible pels subscriptors Pro i, a part d'accedir a aquest nou model, òbviament tindran altres avantatges, com per exemple l'ús il·limitat de tots els models, incloent el mode de veu avançat, que ara mateix està limitat a 15 minuts al mes pels usuaris gratuïts i d'1 hora al dia pels subscriptors a ChatGPT Plus. Com que jo no he pagat aquests 200 euros ni tinc previsió de fer-ho a curt termini, doncs no us puc ensenyar en directe O1 Pro, tot i que, vaja, a mi personalment, i crec que el 90% de vosaltres tampoc us farà falta. La presentació del dia 2 d'aquests 12 dies d'OpenAI va més dirigida a desenvolupadors, per tant, això ens ho saltarem en aquest canal, i anem directament al dia 3, que per mi és el llançament estrella d'aquests últims dies, que és Sora. Sora és el model de generació de vídeo d'OpenAI. Es va presentar fa uns mesos, però no ha sigut fins ara, al desembre, que finalment l'han estrenat al públic. Si bé és cert que durant aquests últims mesos han sortit diversos models d'altres empreses que generen vídeo, Sora fa realment un pas molt endavant. El realisme de les seves imatges és espectacular tenint en compte que ho està fent una intel·ligència artificial. Sí que és cert que en la majoria de vídeos, si t'hi fixes, doncs veus que estan generats per intel·ligència artificial, però la velocitat en què han avançat aquests models és
espectacular. Fins fa res no podíem generar imatges, i les imatges que es generaven eren desastroses. I mireu ara, ja estem en el vídeo. ChatGPT es va estrenar fa 2 anys. És una barbaritat la velocitat amb la que avança. Aquí teniu alguns dels exemples de Sora, de vídeos generats per Sora, però aquí hi ha un gran però, i és el mateix que ens va passar amb el mode de veu avançat, i és que Sora no està disponible a la Unió Europea per temes de regulacions. Aleshores, els usuaris de tot el món ja poden accedir a aquest model, excepte els usuaris de Corea del Nord, Iran, Veneçuela i la Unió Europea, entre alguns d'altres. El dia 4 vam presentar una de les eines que crec que us seran més útils, i és Canvas. Canvas és una eina que ara mateix estava pels subscriptors Plus, que han actualitzat i que ara també està disponible pels usuaris de la versió gratuïta. Ara a l'interfície de ChatGPT tenim aquí un nou botonet, que és una caixa d'eines, que si premem veurem aquí on posa Jens. Jens fa referència a aquest nou model de Canvas. Aleshores, aquí, per exemple, podem dir-li: vull que escriguis un guió per un vídeo curt sobre les novetats de Canvas a ChatGPT. I com veieu, a una part tenim el xat i a l'altra part tenim aquest guió que ens ha generat. Aleshores, volem fer alguna modificació. Per exemple, li direm: genera una introducció més llarga. I ara, en comptes de tornar a generar de nou tot el document, simplement edita aquella part que li hem demanat. Com podeu veure, ara mateix està fent aquesta introducció una miqueta més llarga. A través d'aquest xat podem fer totes les modificacions que vulguem al document, però anem una miqueta més al detall. Aquesta frase d'aquí no m'acaba de convèncer, per tant, anem a seleccionar-la, premem a Pregunta-li a ChatGPT i li diem directament: no m'acaba d'agradar aquesta frase. I aquí veiem com selecciona aquesta frase que li hem dit que no ens agrada i la canvia. Per tant, ja podem anar fent modificacions una miqueta més en detall. Aquí a baix a la dreta tenim un nou botó d'eines en què, per exemple, li podem dir que ens suggereixi modificacions. El que farà ara ChatGPT és llegir aquest guió i proposarà canvis. Com podeu veure, ens ha seleccionat un parell de frases i ens diu, per posar un exemple, la primera de totes: la introducció podria ser més impactant si s'inclou un exemple específic de com Canvas transforma la productivitat. Si nosaltres estem d'acord amb alguna d'aquestes modificacions, anem al comentari i premem Aplica. I ara ChatGPT ens farà la modificació. Una de les altres eines és l'opció d'ajustar l'extensió. Podem fer que sigui més llarg, que sigui molt més llarg, o que per altra banda el document sigui molt més curt. Per exemple, anem a dir-li que sigui més curtet. I ara sí, en aquest cas, tornarà a generar tot el document, però més curt, tal com li hem demanat. Aquesta funció és extremadament útil, per exemple, per escriure correus electrònics, treballs, articles. Et permet treballar de forma molt més ràpida amb documents, perquè ara ja no has de copiar i enganxar tota l'estona els documents d'un programa a l'altre. Pots fer-ho directament tot des de ChatGPT. També tens una altra eina que ens permet canviar el nivell de lectura. Per exemple, si volem que el text sigui llegible per nens de preescolar, o, per altra banda, si volem que sigui un document d'una escola de postgrau. Per exemple, anem a seleccionar preescolar. Com podeu veure, ara aquest guió està dirigit a nens, perquè comença dient: hola petits, sabeu què? Avui us ensenyarem una eina molt xula que es diu Canvas. També tenim una eina per afegir emojis, per donar-li encara un toc més alegre a aquest guió, i l'opció que més m'agrada de Canvas és aquesta: afegeix un retoc final. ChatGPT llegirà tot el document i li afegirà, aquest petit toc per acabar de ser un document perfecte. I aquest és el resultat. Teniu moltíssimes opcions per explorar, així que us animo a provar-ho, ja que Canvas ara també està a la versió gratuïta, i si teniu la subscripció Plus, tindreu límits més alts per utilitzar-la molt més. Una de les altres novetats que també ha presentat OpenAI, i aquesta ja es va presentar en el seu dia també al juny, i és la integració de ChatGPT a Apple Intelligence. Apple Intelligence és el nou model d'intel·ligència artificial que s'incorpora en els iPhones 15 Pro, iPhone 16 i iPhone 16 Pro, i tots els Macs i iPads amb xips propis d'Apple, els M1, M2, M3 i M4. Amb aquesta integració el que ens permet és que Siri sigui una miqueta més intel·ligent, perquè ara li podem fer preguntes més complexes i si no sap la resposta el que farà és demanar-li a ChatGPT que l'ajudi. Ara bé, de moment és en anglès, per tant això ens ho passarem una miqueta de llarg. També s'ha incorporat ChatGPT a les Writing Tools d'Apple, que és una funció d'Apple Intelligence que ens permet també treballar una miqueta amb textos directament des dels nostres dispositius Apple. Ara bé, també en anglès, per tant ens ho passarem de llarg. La següent funció també és una de les meves preferides i que portava esperant des de fa molt temps. I és que ara ChatGPT té visió, té ulls, pot veure. Fa poques setmanes es va estrenar el mode de veu avançat, del qual ja vam fer un vídeo i que podeu recuperar al meu canal. Ara podem agafar el mòbil
i enfocar cap on vulguem i interactuar amb ChatGPT. Ara bé, aquesta funció tampoc està disponible a la Unió Europea, però podem accedir a través d'una VPN, cosa que us dic que no feu. No utilitzeu una VPN per accedir a serveis que no estan disponibles a la Unió Europea, perquè aleshores us poden tancar el vostre compte. Si ho feu, que sigui sota la vostra pròpia responsabilitat. A mi, com que m'agrada molt l'aventura i el risc, m'he posat una VPN per, evidentment, provar aquest nou mode de visió. Podries dir quina càmera és aquesta? És que ara no me'n recordo de quin model era. Sembla que és una Sony ZV-10. T'ajuda això? Quants dits tinc? Veig que estàs aixecant 2 dits. I ara quants tinc? Ara estàs aixecant 3 dits. Això és un Huggy Wuggy. És un personatge del joc de terror Poppy Playtime. Sembla esgarrifós, però és molt popular. Ara bé, el mode de visió no només es queda amb la càmera, i és que ara també podem compartir la pantalla del nostre mòbil o del nostre ordinador amb ChatGPT en temps real i també parlar-li, de tal manera que ens pot ajudar a solucionar certs problemes informàtics o a interactuar directament amb les aplicacions que tenim en pantalla. OpenAI, per altra banda, també ha estrenat el nou Santa Mode, o mode Pare Noel, i és que a través del mode de veu avançat ara podem parlar amb el Pare Noel. Oh, benvingut, benvinguda. M'alegro de sentir que has estat portant-te bé aquest any. Els meus elfs m'han estat explicant que has estat fent molts actes de bondat i generositat. Sens dubte, això mereix alguns regals especials del Pare Noel. Doncs vinga, espavila, porta'm molts regals, aquest any. Ho faré tan bé com pugui. I per últim, de moment, en el 7è dia d'aquests 12 dies d'OpenAI, es va presentar una funció que a mi personalment m'agrada molt i que esperava des de fa temps, i que es diu Projects, projectes. Ara, quan accedim a ChatGPT, podem crear projectes que vendrien a ser com una mena de carpetes a les quals hi podem afegir xats que ja tinguem, crear-ne de nous i personalitzar-los segons les nostres necessitats. El fet de crear un projecte ens permetrà diverses coses. La primera de totes és definir unes instruccions específiques pel que volem treballar. I després també tenim la possibilitat de pujar arxius que ens siguin d'utilitat per a aquest projecte i també li serveixin a ChatGPT com a font de dades addicional. Aleshores, no només tindrem ara els xats més ben organitzats, sinó que podrem tenir un millor control sobre el que estem fent. Per exemple, aquí tinc un parell de projectes, entre els quals incloc escriure un article sobre la Unió Europea i les seves regulacions i com aquestes afecten a la intel·ligència artificial. Ara tenim aquí una finestra on diu fitxers de projecte. Aquí podem afegir tota la informació que vulguem i que serà tractada en els xats que creem sota aquest nou projecte. Aquí, per exemple, he afegit la normativa de la Unió Europea. I també tenim una altra finestra on se'ns permetrà afegir instruccions personalitzades per a aquests mateixos xats que creem sota aquest projecte. Podem començar demanant quins són els punts claus de la normativa de la Unió Europea. Si us fixeu, aquest xat s'ha creat sota el projecte de l'article EU-MESIA, que és el que he creat, i ara ChatGPT crearà referències des del document que hem creat, que és això que posa aquí, SELEX, etc., per donar-nos informació. I ara, tornant a l'inici d'aquest projecte, trobarem tots els xats que hem creat. Per tant, molt bona notícia perquè ja podem organitzar els nostres xats i aquesta serà una funció molt útil per les persones que utilitzem molt ChatGPT per diferents coses. Han passat 7 dels 12 dies d'OpenAI. Hi ha molts rumors sobre el que es presentarà la setmana vinent i és molt probable que quan estiguis veient aquest vídeo ja s'hagin presentat alguna d'aquestes novetats, però no pateixis perquè ja farem un altre vídeo explicant-les. Et convido a seguir-me per estar al dia sobre intel·ligència artificial en català i deixa els comentaris si creus que alguna d'aquestes funcions que s'han presentat et seran útils.